Bona tarda, senyor director, alcalde, vicepresident del Consell Comarcal, senyores i senyors. En primer lloc, gràcies per participar avui en aquest acte i en aquesta jornada, cosa que demostra, l'afluència de públic que jo avui detecto aquí, demostra que no ens vam equivocar l'any 2003 o el 2004, si les xifres no les heu mirat exactament, que va ser al voltant del 2003-2004 quan unes institucions catalanes del sud i unes institucions catalanes del nord doncs ens vam creure el projecte, ens vam creure europeus, perquè ho som, bàsicament som europeus i també som catalans, però justament perquè ens creiem europeus vam pensar que havíem de construir Europa a través de superant també les fronteres, i vam intentar tirar endavant un Interreg, un projecte europeu transfronterer, que si no recordo malament ens el van explicar per allà el 20-22 d'agost de 2003 a la Universitat Catalana d'Estiu, unes jornades que vam venir aquí a la Universitat Catalana d'Estiu, a Prada de Conflent, doncs ens van explicar ja una mica quin era el mecanisme de treballar i de crear un interreg de cooperació entre el Consell Comarcal del Ripollès, del qual jo aleshores era vicepresident, i alguna institució, diríem, de la Catalunya Nord, que en aquell cas semblava, ja es veia venir que podia ser el sindicat mixta. Aleshores, doncs, això va tenir el procés que va tenir. Sempre és un procés feixuc, sempre és un procés, diríem, complex, perquè en definitiva estem treballant, sempre treballem amb recursos, diríem, públics,